Un dels complexos miners més interessants pels mineralogistes, sobretot pels que viuen a prop de l'àrea metropolitana de Barcelona, han estat les mines del Rocabruna, també anomenades mines de Bruguers o mina Elvira. Aquestes mines han aportat a la mineralogia catalana nombrosos exemplars de minerals relativament rars, sobretot de la família dels fosfats. El complex miner es troba en la comarca del Baix Llobregat, en el terme municipal de Gavà, prop del nucli de Bruguers. Aquestes mines es troben a la vessant sud-est del turó del Rocabruna. Per arribar-hi cal prendre un caminoi que surt de la urbanització i que es dirigeix cap a la falda de la muntanya. Així, el passat mes de maig, diversos membres del grup mineralògic català van realitzar una sortida a les mines a fi i efecte de recollir alguns exemplars i fer un reconeixement de les galeries per veure el seu estat actual. Pel camí, el grup va poder observar els efectes de la ventada que un any enrere havia tombat nombrosos pins de la zona. Un cop arribats a la zona de les mines on hi ha les entrades principals, van poder veure el pou que comunica amb la galeria inferior i que pot suposar un perill per les persones inexperimentades. Un cop arribats a les mines, van poder extreure alguns exemplars de minerals representatius d'aquesta explotació de ferro. D'aquestes mines s'extreia cap als anys 50 la goethita, presentant-se aquesta en formes concrecionades estalactítiques i iridescents. El jaciment no és gaire ric en aquest mineral de ferro, degut segurament a l'escassa concentració en els sediments lutítics i margosos originals, actualment transformats en pissarres i filites calcosilicatades, per un metamorfisme regional de baix grau d'època herciniana. La goethita es troba principalment en els plecs de la sèrie metamòrfica i, per altra banda, degut a la presència de nivells fosfatats, juntament amb les pissarres, s'ha produït la precipitació d'altres minerals de la família dels fosfats, rics en ferro i que són molt significatius pel jaciment. A la galeria inferior encara podem veure les marques dels travessers de les vies per on, mitjançant vagonetes, s'extreia de l'explotació el mineral. En una de les galeries van poder observar la presència de quiròpters de ratpenats en un estat letàrgic. En aquestes imatges podem observar com la galeria inferior comunica amb la part superior mitjançant un pou inclinat. A la galeria inferior vam poder observar la presència de filons de quars, certament plegats, encaixats dins les pissarres empalítiques. Aquestes pissarres també contenen minerals d'alteració com la lotriquita o la melanterita. Aquest és el pou que, al venir, l'havíem vist des de la part superior i ara el podem veure des de la galeria inferior. Dins de les galeries podem observar la presència de carbonat fluorapetit, una varietat d'apetit,
dins de les esquerdes o bé tapissant les superfícies de les filites. També nòduls de fosfats de ferro com la coninquita o la delbauxita i filonets de tinticita. Destacar els nòduls de tinticita que hi ha en una de les galeries i que preguem que no es toquin. L'explotació és realitzada mitjançant el sistema de trinxeres i amb llargues galeries. Actualment es troben algunes edificacions a l'exterior, mig tapades per la brossa i per la vegetació, i destacar l'enorme sitja on es dipositava el mineral abans de ser carregat per ser transportat. Sempre és agradable compartir una jornada mineralògica amb els companys de l'entitat i, com no, després entaular-nos en un bon restaurant com l'Ermita de Brugués. A Nàpica sempre ens obre la gana, i si hi ha un bon menjar, un bon beure i unes bones converses mineralògiques entre amics, això ja ho paga tot. Salut! Sortint de l'Ermita de Brugués en direcció al Castell d'Arempronyà per al GR, ens trobem el famós Arc de Pedra, una meravella geològica que cal preservar i donar a conèixer. El Castell d'Arempronyà es troba situat dalt del turó amb unes vistes espectaculars. El Castell d'Arempronyà ha estat declarat Bé Cultural d'Interès Nacional i es troba localitzat al turó d'Arempronyà, al massís del Garraf. La primera referència documental data del segle X. És ben fàcil entendre la importància estratègica del Castell d'Arempronyà, situat dalt del turó, amb unes vistes excepcionals sobre el Pla del Llobregat, les muntanyes dels voltants i, a la part inferior, més petitona, l'Ermita de Brugués. L'Ermita de la Mare de Déu de Brugués fou construïda al segle XIII en l'estil romànic i amb influències del gòtic del segle XV. Des del castell, a la llunyania, veiem la ciutat de Barcelona amb el seu nucli urbà. I l'ermita de Sant Ramon, prop de Sant Boi. Sant Pere Màrtir a l'horitzó amb la seva antena. El castell, fins l'any 1323, fou propietat dels comtes de Barcelona, però el rei Jaume II el vengué a Pere Marc. Sota la propietat de la família dels Marc, es construí una doble muralla, l'any 1375. Un segle després, el castell fou incendiat. La seva estructura responia a una planta quasi rectangular i quedava voltada, en part, per un doble recinte de muralles. Aquí podem veure el fossar. Al costat del castell trobem l'ermita romànica de Sant Miquel d'Arempronyà, edificada al segle X i reconstruïda al segle XVI, al voltant de la qual hi ha tombes antropomorfes que ens fan pensar en un origen preromànic. També tenim un mirador d'on podem gaudir unes excel·lents vistes del castell i de la plana.